Aquest és un màster realment innovador. És el primer màster que parla sobre la comunicació des de la perspectiva de la població LGTBI. Però no només estem pensant en periodistes o en creadors de sèries de ficció, sinó que també estem pensant en persones que des de l'àmbit local o des d'altres àmbits volen posar en marxa campanyes adreçades a la població LGTBI o que parlen sobre la població LGTBI. Des de la Universitat Autònoma de Barcelona hem reunit un equip docent molt potent, són persones que porten molt de temps treballant sobre i sobretot amb la població LGTBI, però jo diria que la seva característica principal és el seu esperit activista. Des del nostre màster volem donar-vos les eines i el coneixement necessari per posar en marxa una comunicació realment inclusiva.